L'esperit mediterranista aflora en moltes de les obres de la primera etapa de Subirachs. Tanmateix, l'evolució no triga a produir-se i Subirachs abandona la serenitat inherent a l'ús exclusiu de les línies corbes i a la pesantor de les formes plenes i estàtiques per refugiar-se en l'extrem oposat. En aquesta transició hi ha una pugna entre dos camps, el figuratiu, que ja domina, i l'expressionista, que li és més proper. Allò essencial ja no és el tema, sinó el tractament de la forma i de la matèria. Observant obres com el Moisès de 1953, s'arriba a la conclusió que l'expressionisme no s'ha d'entendre des d'un angle psicològic, sinó des de l'estrictament plàstic, referint-se a la matèria, a la textura, a la dinàmica de les tensions espacials i a les relacions dels eixos lineals amb les superfícies i els volums. Al 1953, Subirachs ja ha configurat un estil personal. I amb l'escultura a Europa inicia la seva etapa expressionista. Subirachs entra en contacte amb els corrents artístics més innovadors. Després de veure obres seves exposades al Saló d'Octubre, el pintor belga Luc Père convida Subirachs a Bèlgica, on resideix i treballa des del maig de 1954 fins al març de 1956. Realitza viatges que li permeten observar de prop les grans obres dels mestres del passat, així com l'obra d'alguns artistes de les primeres avantguardes. Tot això, com és lògic, donarà els seus fruits. Malgrat la joventut de l'artista, la maduresa comença a advertir-se com a característica principal de les seves creacions. A l'estudi de Luc Père realitza l'obra La dona de Potifar. Subirachs va arribar a Bèlgica precisament uns 10 anys després de la Segona Guerra Mundial. Encara hi havia la influència de l'expressionisme amb noms com Permeke, Frits van den Bergen, Gustav de Smet, però també la jove generació tenia ganes de veure el món, de contactar amb el món de París. Es va formar un grup que es diu la Jeune Peinture Belge. Formaven un grup, però cada artista determinava la seva pròpia evolució en aquest sentit. És a partir d'aquest moment quan Subirachs es converteix en un escultor professional. L'expressionisme subirachià és més formal que conceptual i s'aprecia, sobretot, en la sintetització de la forma humana i en el tractament de les textures, quan incorpora el gratatge, no deixant mai llises les superfícies, fent-les rugoses, aspres, rústegues, per tal d'accentuar la capacitat expressiva de la matèria. En Subirachs va tenir una exposició a Anvers, a Deurne precisament, al districte on jo visc, i allà hi havia una casa particular on va tenir una exposició. Va tenir molt bona crítica i inclús la gent que vivia en aquella casa deien que aquest senyor serà un gran escultor. Exposa a Noque, Bruges, Brussel·les i a la Biennal d'Anvers de 1955.
En el desenvolupament abstracte del tema La Torre de Babel ja pot intuir-se la contracció de tensions necessària per generar altres escultures posteriors. No és una obra que té una intenció cap a l'observador, cap al espectador, com per exemple un quadre de Darmunch, el Crit, es dirigeix intencionalment a l'espectador. Però precisament aquesta intencionalitat no hi és a l'obra de Subirachs. Es pot comparar, per exemple, amb la música d'en Stravinsky, que ell admira molt. En Stravinsky mateix ha dit que ell no volia expressar de si mateix. Ell fa una obra i aquesta obra sí que expressa. I és el mateix que es pot dir de l'obra d'en Subirachs. En la figura que du el títol de maniquí ídol, l'esquematització d'un personatge femení és portada a les seves màximes conseqüències. En la mesura que braços, pits i coll s'han resolt mitjançant simples figures geomètriques molt pròximes a la forma cònica, mentre que la part inferior del tors, molt més protuberant, pot associar-se a les Venus prehistòriques. En alguna de les realitzacions coetànies, la figura femenina no és tractada tan esquemàticament. En contemplar Dona davant del mar, es comprèn fàcilment la relació existent amb el maniquí ídol, ja que el tors apareix exactament en la mateixa postura. D'això es pot deduir que l'artista treballa, en aquests moments, en una via que, per depuració exhaustiva de les formes, el manarà inexorablement cap a l'abstracció. De retorn a Barcelona, i en poc més de 30 anys, l'escultor rep el primer encàrrec d'envergadura, la decoració escultòrica del Santuari de la Virgen del Camino a León, on realitza en bronze les 13 monumentals figures de la façana d'un vigorós expressionisme. El santuario fue recibido inicialmente con reticencias, tanto del pueblo llano como de la gente culta, pero fue una reticencia que enseguida, muy rápidamente, desapareció porque se impuso la gran belleza del edificio y del logro de Subirachs. Hay que tener en cuenta que la obra reflejaba el espíritu de su tiempo y el reto de una vanguardia. Cuando uno mira estas grandiosas figuras, da la sensación de que está observando un mundo incluso precristiano, casi el mundo homérico, pero al mismo tiempo henchido de espiritualidad y de cristianismo. Subirachs realitza 4 portes i diversos elements per a l'interior del mateix temple. Aquest conjunt monumental, culminació de l'etapa expressionista de l'escultor, ha estat considerat una fita en la renovació artística espanyola del segle XX. Jo va haver un moment que vaig creure que verdaderament l'art de l'escultura i de la pintura havien de ser abstractes, ja que estàvem en una època on hi havia la fotografia, hi havia el cinema, que eren uns mitjans tècnics que ja reproduïen la realitat,
i per tant la pintura i l'escultura semblava que era millor que la seva mitjà de representació fos abstracte, és a dir, sense imitar o sense tenir d'apoyo la realitat. L'art abstracte és una de les formes, en general, que gairebé l'art occidental ha hagut de passar, igual que en la poesia els poetes s'han inclinat, han reflexionat sobre la cosa mateixa, sobre la pròpia poesia. I a l'art ha passat una cosa semblant, és que els pintors s'han dedicat a estudiar les formes i els colors i també un escultor com Subirachs ha estudiat totes les possibilitats entre matèries i formes, entre oposicions, entre ferro i pedra, entre fusta. En aquell moment, a Catalunya, a Espanya, internacionalment, el tret més característic era l'informalisme. És a dir, s'havia arribat a un punt que semblava que la figura ja no podia continuar fent-se i, per tant, es fa l'abstracció. En el fons, l'art abstracte ho és tot. L'art no deixa de ser una abstracció. Però per entendre'ns, diem art abstracte quan l'art plàstic no representa, o sigui, no torna a presentar res que preexisteix a la realitat. És a dir, quan no representa ni una dona, ni un cavall, ni un ram de flors, ni una ampolla, és a dir, que crea unes formes que no recorden res preexistent, se'n diu art abstracte. Pas de deixar la forma, allò que es veu, allò més proper, més semblant a la realitat, i treballar amb l'al·legoria, el símbol, allò que en diem abstracció. Evidentment, el fet de que apareix l'escultura abstracta, doncs per una societat, no la nostra, sinó en general tota la societat europea, que està tan acostumada, diguéssim, a una escultura de tipus humanitzada, que sempre presenta el trasfons d'una manera o d'una altra del cos humà, evidentment l'escultura abstracta causa un gran impacte. Però causa molt més gran impacte que aquesta escultura abstracta es col·loqui en llocs públics, que surti, podríem dir-ne, no a provocar, sinó a ajuntar-se amb la gent i ajuntar-se a l'època i a fer conjuntament amb la gent, conjuntament amb l'urbanisme, conjuntament amb l'arquitectura, de fer les característiques i els patrons de lo que defineixen una època. Forma 212 va ser la primera escultura abstracta instal·lada en un indret públic de Barcelona. Allunyada ja de les referències figuratives, la peça significa un pas decisiu de Subirachs en l'evolució cap a l'abstracció que caracteritzaria les seves obres dels anys 60. Tanmateix, per la seva situació allunyada del centre de la ciutat i en un indret recòndit, Forma 212 ni va tenir l'impacte ni va provocar les sorolloses polèmiques que 3 anys més tard causaria a Vocació Marinera, al barri de la Barceloneta. No s'instal·lava una escultura no figurativa al carrer, però allà al mig, aquell impacte absolutament no figuratiu, però que a la vegada evidentment era una vocació marinera, perquè allò podia ser doncs, tant la proa d'un vaixell com la cua d'un tauró, com era una abstracció, a més d'una valentia i d'una contundència que plantificada allà al mig del carrer doncs va ser un cop impressionant. L'artista es va plantejar suggerir amb una obra no figurativa el clima del món del mar,
però no el mar com a naturalesa, sinó el món de la navegació. Per això, tal vegada, s'inspirà en una àncora, en un timó, en un hèlix, en una proa i també en la textura de l'objecte erosionat pel mar. Les línies àgils en projecció cap amunt, com la vela d'una embarcació, tallades per diagonals que reverteixen cap al pla horitzontal, com el moviment de les aigües, suggereixen la vocació marinera que dóna nom a la peça. D'altra banda, en ser concebuda per recolzar-se directament sobre terra, sense base ni pedestal, la peça realitzada en bronze introduïa un nou concepte d'escultura monumental i avançava el debat que, més de 30 anys després, s'originaria a l'entorn de la pèrdua del pedestal. Era com una negació de l'obra clàssica que ve del Renaixement, que era tan ben feta. No es tractava de fer ja un Leonardo ni un Rafael, sinó que es volia una obra que negués. I crec que les coses potser més creatives són en la meva època abstracta. El procés cap a un estil personal, cada vegada més depurat, el porta a interessar-se per les possibilitats de l'escultura en ferro. Però no com a material tractat a la manera dels artesans forjadors, sinó utilitzant tècniques industrials com la soldadura. La utilització d'elements habituals en la ferreria, com barres, cargols i platines, o de restes de peces emprades en la indústria, com bigues i planxes, s'ha interpretat com un retorn als seus orígens, al seu entorn quotidià fins als 25 anys al barri del Poble Nou, amb la visió de les fàbriques i els magatzems siderúrgics. Aquestes peces, la importància que tenen és donar sentit social i donar sentit estètic a una època. A Catedral, dues planxes serveixen de suport a un creixement d'esveltes agulles que creen un espai i equilibren la superfície de les planxes. Per mitjà de la forma pura, l'artista va tractar d'allunyar l'escultura de tota anècdota, d'accentuar els volums, els espais i els ritmes, d'aconseguir la qualitat de la matèria amb tota la seva brutalitat. Respectant el ferro com a matèria, dona un sentit ascendent, d'elevació. Aquest intent és l'esperit de l'obra. Entre el final dels anys 50 i el començament dels 60, Subirachs inicia la sèrie de les penetracions i les tensions, amb falques i tascons encaixats entre si, i tirants i cargols de ferro com a elements plàstics més habituals. La relació entre els Subirachs i la natura hi ha una contradicció que és enriquidora. Tots som contradictoris, els artistes són els més contradictoris. I aquesta contradicció és enriquiment. I aquesta contradicció es dona a la natura. O sigui, així com els Subirachs no l'entusiasma la natura i no l'accepta d'una manera, diria, directa, però en el fons les seves falques i la justa posició de dos elements contraposats és una cosa natural. És el positiu-negatiu, que li juga amb el positiu-negatiu molt, el buit i el ple, la diferència de colors. Tot això és una dialèctica d'una cosa que s'oposa a una altra i una síntesi. L'obra d'art és una síntesi resultat d'unes forces oposades. I això ho dona, i això és una continuïtat de la natura. És un reflex de la natura.
encara que no sigui conscient, perquè està millor que no sigui conscient, perquè aleshores és més profund. Les possibilitats de crear composicions amb acoblaments es van multiplicant amb configuracions diverses que s'oposen o es complementen. Matèria i forma, buit i ple, horitzontal i vertical, gravitació i contrapès. Formalment, les obres provoquen a l'espectador sensació de tensió o equilibri, estabilitat, pressió o ascensió. Amb suggestives policromies i textures raspades, brunyides o polides, l'artista tracta de ressaltar els contrastos entre els diferents materials, alhora que evita falsejar la naturalesa dels mateixos, de manera que els caragols serveixen per cargolar i els cables per tensar. Jo no sóc un artista intuïtiu, sóc un artista cerebral. Aquest és el monument a Pompeu Fabra, que hi ha a Planoles, un petit monument que un entusiasta de Catalunya i de Pompeu Fabra es va voler erigir a Planoles, on hi té una casa, on es veu aquesta forma també de falques que penetren dins de la matèria i que forma les 4 barres. A la creu de Sant Miquel de Montserrat, la falca adopta la forma d'una creu. També representa una creu al monument que, després de les tràgiques inundacions del 1962, va ser erigit a Rubí en record de les víctimes del Vallès. L'etapa abstracta va ser especialment prolífica i apassionant, però Subirachs, que sempre va considerar l'obra d'art com a mitjà de comunicació, es desmoralitzava en adonar-se que aquell llenguatge, sovint massa críptic, el distanciava d'una part important del públic. Va ser a partir del 1965 quan, per dotar de contingut la seva obra i evitar que aquesta es limités a unes temptatives formals, Subirachs optà per una nova figuració que implicà un replantejament del seu llenguatge amb nous reptes i noves expectatives.